Doncs jo vaig començar l'any 98 al Centre Cívic de Sant Martí de Provençals. Vaig començar fent un taller d'escriptura i a final d'aquell curs vam començar a fer com una prova pilot de club de lectura, que es feia a la biblioteca, però amb la gent del taller d'escriptura vam començar això, a comentar llibres i a veure quines idees sortien. Llavors, a partir d'aquí, cada any van anar sortint més clubs i ja vaig enfocar la meva trajectòria professional doncs dirigir els clubs de lectura, perquè el 2002 es va fer el consorci de biblioteques i llavors sí que això va explotar, no? Van començar a fer-se molts clubs a totes les biblioteques de Barcelona. L'any 2006, des d'Angle Editorial, l'editora que hi havia llavors, que era la Martina Ros, i des del Consorci de Biblioteques, bueno, el director de programes, el Juan Ferrat, es van posar d'acord per fer un projecte comú, que era fer un llibre sobre clubs de lectura. I llavors me'l van encarregar i amb la seva ajuda i amb l'ajuda de les bibliotecàries, que treballava jo en aquell moment, que feia club, doncs va ser el recull. Jo penso que tothom ha de participar i que s'ha de donar peu a que la gent pugui dir la seva. Però donar peu no vol dir a vegades dir-ho directament, sinó anar traient diferents temes, anar-te fixant també amb les cares de la gent, les participacions, la reacció, no? Quan algú diu una cosa, com contesta l'altra, i a vegades és una mica intuïció. El club de lectura és pels lectors. El conductor ha d'anar guiant la sessió i has de donar la informació, perquè per això ets l'expert i no ets una persona que només dona el ton i t'ho has de preparar molt bé, però has de saber que la prioritat és que la gent participi. Tu aconsegueixes que una persona que el llibre no li havia agradat gens, vagi a la sessió i surti pensant, home, ha valgut la pena en el club de lectura? És una persona que se n'ha adonat que escoltar els altres, que és molt difícil, val la pena, i això, amb els temps que vivim, és un èxit. I potser el llibre aquell pensen que és horrorós i pensen que t'has equivocat i no l'havies de triar, o aquell autor, però l'experiència d'haver-se trobat és el que... I després, ui, hi ha moltes més coses. La persona que seguirà llegint el mateix autor és un èxit. La persona que un gènere no volia acostar-se mai, que deia novel·la negra, no m'agrada gens, i li dones un llibre, jo què sé, del Simenon, i es tornarà a l'actor de novel·la negra, també és un èxit. Sí, jo vaig estar durant 2 o 3 anys al de Sofia Barat i tinc molt bon record. Vaig fer el de novel·la històrica. Sí. I molt bé, molt bé. I llavors me'n recordo que, bueno, és que tampoc fa tant. El nivell era alt, el nivell sí. Recordo que la gent havia llegit bastant. Hi havia senyores així molt potents amb moltes lectures i a més que llegien en altres idiomes. I llavors era molt estimulant perquè demanaven més, no? És allò, quan feies la tria, doncs segons què no ho podies posar perquè volien que fos més rigorós. Però també recordo de persones que s'havien apuntat noves, que participaven des dels seus coneixements, la seva experiència, i molt interessant. L'autor el convida a un club de lectura i aleshores té l'oportunitat de parlar amb els seus lectors cara a cara, i jo penso que això és un avantatge molt gran. I de fet és ell que ha d'estar agraït de que estiguin els lectors allà, s'hagin llegit el llibre, que a més, si el llibre els ha agradat, són gent que després es comprarà els altres llibres, és a dir, serà seus seguidors. I llavors, la sessió jo penso que funciona bé quan l'autor sap on ve, és a dir, no va a fer una conferència durant una hora, que també la gent està contenta després, eh? I segons quins conductors també. Però jo penso que no té massa sentit. I llavors penso que si l'autor va, fa
fa una explicació de com ha escrit el llibre i que per ell és important i dona marge a que la gent pregunti i hi hagi un diàleg realment. Llavors per mi és com funciona. Sí, jo penso que el... Clar, jo ho he fet sempre a Barcelona, no? I a Barcelona la gent entra, surt i per molta diferència que hi hagi d'un lloc o d'un altre, clar, són gent urbanites, és a dir, gent que tu li dius fan l'exposició tal i segurament agafaran el metro o no, però agafaran el metro i s'aniran a veure tal exposició. I llavors la meva experiència del poble és que la biblioteca la veuen, aquí també passa, però allà com molt seva, i llavors quan és un lloc més petit es troben durant la setmana. I llavors donen més marxa que comentin el llibre abans, no? És el que sé, he anat a l'ambulatori i allà passa. I la metgessa se l'està llegint perquè ve el grup de lectura i jo m'he estat comentant. O a l'hora de comentar es coneixen molt, això també no és un avantatge o un inconvenient, i el coneixes més, doncs també de seguida és més fàcil començar el grup de lectura, el primer any. I penso que la gent, almenys on jo estic, a Castellbisbal, té com molt interès i s'ho veuen com molt seu el grup de lectura. És a dir, és el club de lectura d'aquí i el fem nosaltres. I tant. Sí. I tant que assistiria. De fet, jo ja faig trobades, però no com a conductora, eh? I tant. A part que és molt interessant.